La vaca Connie. La festa del pare. Era un matí esplèndid i tots els animals del bosc s'havien llevat molt d'hora per aprofitar el dia. A la seva caseta, la Connie també es va llevar d'hora. Què podria fer avui, mare? M'agradaria aprendre un joc que no hagi fet mai. Això està fet. Avui és un dia molt especial. Saps per què? És l'aniversari del pare i avui ho celebrarem tots plegats. I com ho podem celebrar? Podries anar al bosc i organitzar-li una festa sorpresa. Al pare li encanten les sorpreses. Sí, ben pensat. Amb una festa sorpresa ens ho passarem tots la mar de bé. I ho has de dir a tots els teus amics. Necessitaràs ajuda per organitzar-la i segur que ells et donaran un cop de mà. Sí, tens raó. Saps què? Ara mateix me'n vaig a dir-ho a tothom. Mentre els animalons del bosc aprofitaven el bon temps, la Connie va sortir de casa tota contenta. Esperava trobar els seus amics i preparar-ho tot per la festa sorpresa del seu pare. Al cap d'una estona es va trobar els seus amics Patch i Rondinaire. Hola, em voleu ajudar a organitzar una festa sorpresa pel meu pare? Avui és el seu aniversari. Una festa? Oh, i tant! Però serà una festa molt especial, serà una sorpresa. Doncs que bé, et volem ajudar! Gràcies, sou uns bons amics. Què et sembla si collim moltes flors i les pengem als arbres per decorar la festa? Molt bé, buscarem les flors que tinguin els colors més bonics. El tal Tot corria amunt i avall pel bosc. La tortuga dormilega sortia arrossegant-se del cau. I mentrestant, la Connie i els seus amics es van posar a collir flors. Era primavera i els arbres i les plantes eren plens de flors noves. Hi havia flors de colors fantàstics de tota mena i feien molt bona olor. La Connie, en Rondinaire i en Patch van omplir cistells de flors per fer-ne garlandes ben boniques i decorar el bosc. Van passar tot el matí buscant les flors més boniques que van poder trobar. Però també els feia falta menjar per la festa sorpresa i van demanar als seus amics els insectes que els ajudessin. Les formiguetes van ajudar la Connie a collir unes cireres ben sucoses. En Patch va trobar una síndria. I un insecte bastó molt simpàtic va ajudar en Rondinaire a collir unes mores delicioses. La festa de sorpresa gairebé ja estava a punt. Ara només feia falta convidar-hi tots els animals del bosc. Ens ha quedat tot preciós, serà una festa fantàstica. Sí, i tant! Quan ho vegi el teu pare segur que tindrà una bona sorpresa. Però en aquell moment va aparèixer en Bill, el pare de la Connie, que havia sortit a passejar. Oh! Mireu, ara ve el meu pare. Ostres, si veu els adorns, la festa no serà una sorpresa. Corre, Connie, vés-hi a parlar perquè no s'adoni del que estem fent. Molt bé. La Connie va anar corrents a veure el seu pare. Hola, pare, estic molt contenta de veure't. Què hi fas per aquí? Hola, filla. He sortit a fer una passejada aprofitant que fa tan bon dia. I tu i els teus amics què feu? Doncs, res, coses nostres. És que juguem a un joc nou que ens hem inventat. Hem pensat que estaria bé adornar el bosc amb flors i és divertit. I ho heu fet vosaltres sols? Doncs us felicito, us ha quedat molt bé. Gràcies, que bé que t'agradi, però encara no ho hem acabat. N'hi hem de posar molts més d'adorns. Trobo que és una bona pensada i deu ser molt divertit. Me'n vaig acabar de passejar. Adéu. Uf, ha anat d'un pèl que no ens descobreix la sorpresa. Després, els tres amics van anar a veure els altres animals del bosc per convidar-los a la festa sorpresa.
Primer van anar a veure en Màxim, l'ocell presumit, que s'estava en una branca d'un arbre. Hola, Màxim, avui fem una festa sorpresa pel meu pare perquè és el seu aniversari. Qui vols venir? Amb molt de gust, i a més ho aniré a dir als altres animals volant, en faré més via que vosaltres. Ben pensat, ens faràs un gran favor. Moltes gràcies. I ja ho veuràs, la del teu pare serà la millor festa d'aniversari que s'hagi fet mai. Adéu! Adeu i gràcies, Ens veurem a la festa. Els animals de la granja van estar molt contents de veure en Màxim, que els va dir que es feia una festa sorpresa pel pare de la Connie. Tots li van respondre que hi anirien encantats. Tots els animals estaven molt animats i van triar regals per fer-li a en Bill. L'esquirol rosegó li va portar un pot de mel, el ratolí Ronnie un préssec deliciós i les formiguetes un pot de melmelada. Ja està, ja hi són tots. És magnífic. Serà la millor festa que s'hagi fet mai. Oh, i tant, i a més tenim moltes coses boníssimes per menjar. Tenim fruita, mel, formatge, melmelada i un gran pastís d'aniversari. Just en aquell moment van arribar caminant pel bosc els pares de la Connie. Quan en Bill va veure que els seus amics li havien organitzat una festa, va estar molt content. Quina sorpresa més esplèndida! Moltes gràcies! Hem col·laborat tots per organitzar-te una festa d'aniversari sorpresa. És fantàstic, Connie! Per molts anys, pare. Aquell vespre, la Connie se'n va anar a dormir molt contenta. Va reviure la festa tan divertida que havien fet i va pensar que se l'estimava molt el seu pare. Bona nit, Connie.